estat Albert Font, candidat del Front Nacional de Catalunya per la circumscripció de Barcelona. Aquí estem a Gran Via, amb cantonada, amb Urgell, recollint signatures, recollint avals i signatures per poder-nos presentar les eleccions del 14 de febrer amb els companys del Front. Moltes gràcies a tots els col·laboradors i moltes gràcies també a tots els patriotes que ens esteu ajudant a poder tenir tots els avals necessaris per poder-nos presentar a les eleccions. Ens veiem el 14 de febrer. Moltes gràcies. Una abraçada.